Aquest dimarts els Mossos van detenir un professor de secundària de l'escola Joan 23 a Tarragona per presumptes tocaments a diverses alumnes. El centre va activar el protocol de prevenció d'abusos i ha apartat el docent de 51 anys. Segons informa la direcció, a través d'un comunicat el 5 de març, unes alumnes d'ESO van denunciar el professor per conductes, expliquen, que podrien ser qualificades d'assetjament sexual. Un cop van ser coneixedors del fet, la direcció assegura que va avisar el Departament d'Educació i els Mossos d'Esquadra per investigar el suposat delicte. El docent ha quedat en llibertat amb càrrecs.